avui comencem una nova etapa. Han estat 3 anys i escaig d'un procés que no ha estat fàcil. Vam sortir de la crisi i entre tots ho hem lograt superar mantenint el que era el nostre ideari, la nostra qualitat artística. Ho hem superat gràcies a les administracions públiques que van apostar pel Liceu, gràcies, sens dubte, a tots els nostres abonats i tot el públic en general que ha vingut. Sens dubte, no hagués estat possible sense tota la col·laboració dels treballadors i treballadores del Liceu i també a tota la família del mecenatge. Sense la família del mecenatge, això no hagués estat possible, tampoc. Són una pal de paller del Liceu. Ara encarem aquesta nova etapa, una nova etapa on més que mai el mecenatge prendrà un paper molt rellevant per anar assolint fites d'excel·lència artística, tant a l'orquestra com al cor, com el que és la nostra programació en general. És l'objectiu, ser excel·lents, i només amb la implicació de tots podrem obtenir aquest objectiu, arribar-hi. Ara és el moment de la implicació de la gent de la societat civil, de les empreses, de la gent en particular. Ara és el moment d'implicar-se, i en aquest cas us demano que aposteu pel Liceu. Sens dubte que uns ja hi sou, els que hi sou, gràcies, i us demano que seguiu, que ens seguiu recolzant. Aquells que no hi sou, el Liceu és un valor per a les vostres empreses, també per a la vostra vida particular. Els podeu trobar, segur que hi ha una comunió entre tots nosaltres. Per tant, també us demano la vostra implicació a partir d'ara. És el moment de tornar a apostar per la cultura. Gràcies a tots vosaltres. Ens veiem al Liceu.